Hola, petit explorador. Hola, petita exploradora. Benvinguts a Minimón, el lloc on les històries comencen suaument i creixen dins teu. Poseu-vos còmodes, respireu a poc i obrim junts la porta del conte d'avui. Aquesta nit ens espera una història molt especial. Una història de somnis, de màgia i d'una noia que mai va deixar de creure. Posa't bé, tanca els ullets si vols i vine amb mi a un regne molt, molt llunyà. Fa molt de temps, en un poblet envoltat de camps verds i muntanyes blaves, hi vivia una noia molt dolça. Tothom l'estimava perquè tenia un somriure que feia content fins i tot el dia més gris. Vivia amb el seu pare, en una caseta plena de llum i de flors. Eren molt feliços. Però un dia les coses van canviar. El seu pare es va tornar a casar amb una dona que tenia 2 filles. La madrastra semblava amable al principi, però a poc va anar mostrant el seu veritable caràcter. Les germanastres eren orgulloses i envejoses. Es burlaven de la noia i li feien fer totes les feines de la casa. Escombrar, fregar, cuinar, rentar la roba. I quan acabava, l'enviaven a seure al costat de la llar de foc, on la cendra li empolsava la roba i els cabells. Per això, la van començar a dir la Ventafocs. Però fins i tot coberta de cendra, la Ventafocs no va perdre mai la seva bondat, ni la seva capacitat de somiar. Un matí, un missatger va arribar a casa seva. Portava un sobre daurat amb un segell reial. Era una invitació de palau. El rei organitzava un gran ball perquè el príncep pogués conèixer totes les joves del regne. Les germanastres van cridar d'emoció. Van córrer escales amunt, van triar vestits, es van posar joies i llaços i flors. I la Ventafocs? Ella les mirava des d'un racó, amb els ulls plens d'il·lusió. «Jo també hi podria anar?» va demanar amb veu suau. Les germanastres van esclatar a riure. «Tu, al ball del príncep, amb aquesta roba plena de cendra?» La madrastra la va mirar fredament i va dir: «No, tu no vindràs». La porta es va tancar. La casa va quedar en silenci. La Ventafocs es va asseure al costat de la llar de foc, com feia cada nit. Va abraçar els seus genolls i va plorar en silenci. No plorava per la roba ni pel ball. Plorava perquè sentia que ningú la veia, que ningú l'escoltava. Però aquella nit, alguna cosa meravellosa estava a punt de passar. De cop, una llum daurada va aparèixer davant dels seus ulls. Era petita al principi, com una espurna, però va anar creixent, fins que es va transformar en una dona molt vella i molt amable, amb un somriure ple de tendresa. «Qui ets?», va xiuxiuejar la Ventafocs. «Soc la teva fada madrina, estimada meva, i he vingut perquè tu sí que aniràs a aquest ball». La Ventafocs va obrir els ulls de bat a bat. No s'ho podia creure. La fada madrina la va agafar de la mà i la va portar al jardí. «Porta'm una carbassa», va dir amb un somriure. La Ventafocs va trobar la carbassa més gran de l'hort i li va portar. La fada va alçar la seva vareta, la va tocar amb suavitat i la carbassa va començar a créixer, a girar, a brillar. Es va transformar en un carruatge magnífic, daurat i lluminós,
com si estigués fet de llum de lluna. 6 ratolins que corrien pel jardí van passar a ser 6 cavalls blancs i elegants. Una rata grossa es va convertir en un cotxer amb bigoti i barret. I 2 llangardaixos van esdevenir 2 lacais amb uniformes lluents. La Ventafocs estava meravellada, però encara portava la seva roba vella, plena de cendra. La fada va somriure una altra vegada. Va tocar la Ventafocs amb la vareta i la seva roba vella es va transformar en el vestit més bonic que ningú havia vist mai. Brillava com les estrelles del cel. Era de color blau clar, com l'alba, amb fils de plata que feien lluentor a cada pas. I als seus peus, 2 sabatetes de vidre transparents i delicades com gotes de rosada. «Ara sí, petita meva», va dir la fada, «però recorda una cosa molt important. Quan el rellotge toqui les 12 de la nit, la mitjanit, tota la màgia s'acabarà». La Ventafocs va prometre que tornaria a temps i va pujar al carruatge amb el cor bategant molt de pressa. El palau era immens. Hi havia torres amb banderes, finestres il·luminades amb centenars d'espelmes i escales de marbre que brillaven sota la lluna. Quan la Ventafocs va entrar al saló de ball, tothom es va quedar en silenci. Ningú no sabia qui era aquella noia tan bonica, ni tan sols les germanastres la van reconèixer. El príncep la va veure des de l'altra banda del saló i no va poder apartar la mirada. S'hi va acostar, li va oferir la mà i li va demanar si volia ballar amb ell. Van ballar junts tota la nit, donaven voltes i voltes al ritme de la música, com si fos un somni del qual no volien despertar. Parlaven en veu baixa, somreien, i el temps passava sense que se n'adonessin. Dong, dong, dong. La Ventafocs va sentir les campanades i el cor se li va encongir. Mitjanit! Ho sento molt, he de marxar, va dir el príncep. I va córrer. Va baixar les escales del palau tan de pressa que un dels seus petits peus va relliscar. I una de les sabates de vidre va quedar allà, abandonada en un graó. El príncep va córrer darrere seu, però ja era massa tard. El carruatge s'allunyava entre la boira de la nit. El rellotge va acabar de tocar les 12. El carruatge es va tornar carbassa. Els cavalls van tornar a ser ratolins i el vestit brillant va desaparèixer com si fos fum. La Ventafocs va quedar sola al camí, amb la seva roba vella de sempre. Però al seu cor hi havia una cosa nova, el record d'una nit que mai no oblidaria. I a la mà encara tenia la segona sabata de vidre. L'endemà, el príncep va agafar la sabata de vidre i va dir: «Trobaré la noia que portava aquesta sabata, costi el que costi». I va enviar els seus homes per tot el regne. Van anar casa per casa, poble per poble. Totes les joves van provar-se la sabateta de vidre, però a ningú no li anava bé. A unes els era massa petita, a altres massa gran. A cap noia del regne li encaixava aquella sabata. Fins que un dia els homes del príncep van arribar a casa de la Ventafocs. Les germanastres van córrer a provar-se la sabata. La primera va empènyer i va prémer, però no li cabia. La segona va fer el mateix, però tampoc. Llavors, una veu suau va dir des del racó de la cuina: «Puc provar-la jo?» Les germanastres van riure. La madrastra va fruncir el nas. Però l'home del príncep va dir: «Totes les joves del regne han de provar-la. Totes!» La Ventafocs es va asseure, va allargar el peu amb delicadesa i la sabata li va encaixar perfectament,
com si hagués estat feta per a ella, perquè, és clar, ho estava. I aleshores, la Ventafocs va treure de la butxaca l'altra sabata de vidre i se la va posar. Les germanastres van obrir la boca de sorpresa. La madrastra va empal·lidir, però la Ventafocs les va mirar amb dolcesa, sense rancor, sense ràbia, només amb el cor ple d'il·lusió. Va portar la Ventafocs al palau i quan el príncep la va veure, la va reconèixer de seguida. No només per la sabata de vidre, sinó perquè no havia oblidat ni la seva mirada ni el seu somriure. Els van agafar de les mans i van saber que aquell somni era real. Al palau es va celebrar una gran festa, amb música, llum i alegria. I la Ventafocs, que havia passat tant de temps envoltada de cendra, va començar una vida nova. I van viure feliços, molt, molt feliços. I així acaba la història d'avui. A Minimón, les històries sempre troben el seu camí i potser una miqueta del seu camí també entra dins teu. Tanqueu els ullets si teniu son i si no, la imaginació pot continuar caminant. Fins al proper conte.